Els castellers de la Vila de Gràcia viatgen aquest estiu al Canadà per portar la tradició castellera al país i van convidats pel festival Completament Cirque, que els ha conegut a través de l'única colla castellera canadenca que existeix, els castellers de Montreal. Es van formar el 2007. Tot ve donat de que un noi d'allà al Quebec, el Serge, va venir aquí uns anys i es va animar a fer castells. I quan va tornar allà, doncs, li havia encantat fer castells i va decidir començar una colla. El Ferran, sotscap de la colla gracienca, ha estat 2 anys visitant els castellers de Montreal amb l'objectiu d'ajudar-los en la seva formació. Vam passar de no fer castells a fer el Pilar de 4, a realitzar estructures senceres. La millora es va veient allà i aquest any esperem que sigui encara més gran perquè anem tota la colla a ajudar-los. Aquí podeu veure un assaig dels castells de Montreal, estan fent un quadre de cinet. És dels primers castells que fan ells amb el cotxe de l'enxaneta. Els de la camisa blava són la primera colla castellera que va al Canadà. La idea és ajudar els castellers de Montreal a fomentar la tradició castellera i seguir donant-los eines per fer-los créixer. Faran assaig i actuacions conjuntes. Crec que serà curiós veure la gent com reacciona davant dels castells, que segurament ni ho han vist mai ni saben de què és. I per nosaltres crec que serà una experiència divertida. I bueno, estarà bé veure en quines condicions assagen, quan són, bueno, què fan, què no fan.